silencio. M'he criat entre pagesos i carrinclons, homes que s'aferren a les seves tradicions, gent de terra i gent... Però tenim la meravellosa col·laboració de Casa i Lleida, que a la zona anexa us animo... Era una mentida, no hi té lloc, on es creuen els camins dels odis i els rancors i els destins de les nacions. Som d'Heroes! Que no n'és permissi. Bueno, com anar lo Pilaret? Eso es todo, amigos.